Hola, bon dia, sóc l'Enric Larreula i ara us parlaré d'un llibre meu, concretament d'aquest, La por, que és una novel·leta juvenil que jo vaig escriure ja fa temps. Res, són un nen i una nena que van de colònies amb tota la colla de l'escola, però perquè es deixen una màquina de retratar i han d'anar-la a buscar, etc., es separen de la colla, es separen del grup, es perden i van a parar en una casa on passen coses molt misterioses. Molt. Passen molta por. Però a més us he de dir que aquesta casa existeix de debò. Jo hi he estat. I una mica és... La novel·la parla de totes les coses que ens poden fer por. Tot. Solitud, la nit... Tot. Tot allò que ens pot fer por surt reflectit en aquest llibre. I acaba d'una manera... sorprenent, també. Bé, espero que us agradi aquesta novel·leta d'aventures d'un nen i una nena que es perden i van a parar en una casa terrorífica. La por.